Avui nosaltres començam una ronda ja de visita allà on del Partit Popular de Palma, molt volem acostar a la gent. La manera d'acostar-se és venir precisament a totes les barriades de Palma. Avui hem vingut aquí, la barriada està a Blanquerna, tenim la barriada de l'Eixample, anirem visitant comerços, anirem trobant molt ben la gent i xerrant, que és el que crec que s'ha de fer. L'objectiu nostre quin és? Acostar la política als ciutadans i que els ciutadans, que la gent de Palma ens trobi propers i ens conti les seves coses. A vegades el que fem els polítics és que en un determinat moment estan dins els nostres lataris, dins les nostres històries i no estan pendents dels problemes de cada dia que té la gent. I és un poc l'objectiu. L'objectiu també és donar-los a conèixer la nostra manera de fer feina, el que volem aconseguir i el que volem, ja hem començat a parlar-ne, és que ens trobin a prop, i tinguin canals de comunicació amb nosaltres molt directes perquè després nosaltres com a polítics puguem solventar els problemes. Hem de tornar a dirigir la política a solventar problemes dels ciutadans i a evitar que les nevenguin. Avui estan parlant d'aquí de les terrasses una altra vegada i no s'entén molt bé el que vol fer l'Ajuntament. I nosaltres, com a Partit Popular, què deim? Volem Palma viva. I la manera de tenir Palma viva no és llevar les terrasses. Tots sabem d'on venim. Venim d'aquell intent que hi va haver en el món de llevar les terrasses, i l'objectiu d'aquell govern d'esquerres que hi ha a Palma és tancar les terrasses. No, és el contrari. Hem de crear comerç, hem de crear zones d'oci, perquè la gent tingui un punt de trobada.